X Ràdio, allí tenim sempre el nostre company Eric Rosique. Eric, bona tarda, bon divendres. Bona tarda, Edu, bon divendres. Quines ganes que teníem de divendres. I tant que sí. Les portes del cap de setmana. Ara fa una estoneta repassàvem un munt de propostes per gaudir d'aquest parell de dies que tenim ara per agafar aire, i d'aquí una estoneta tornarem a posar èmfasi en múltiples activitats amb la nostra companya Iri Rodríguez. En tot cas, ara és moment per parar un momentet i per centrar-nos en els objectius de desenvolupament sostenible. Anar fent camí al 2030, agafant aquesta agenda de les Nacions Unides. Escolta, avui el número 15 d'Edmilson. Exacte. També, Sí, sí. També. Vida d'ecosistemes terrestres. Exacte, vida d'ecosistemes terrestres. I Edu, i al fil del que deies, hem agafat els espais dels ODS avui, que és un divendres tan cultural, de propostes d'agenda cultural. També portem una proposta també cultural, ho podem considerar així. I és que amb l'ODS 15, vida d'ecosistemes terrestres, parlem d'una iniciativa de Tarragona, amb mode lúdic i expositiu, perquè des de Cultura Verda, Art Contemporani i Medi Ambient han presentat les seves activitats ara per la primavera, i és que hi hauran diverses activitats a centres neuràlgics de Tarragona, com el Mèdul Centre dels Contemporanis, a la Casa Grans i la Universitat Rovira i Virgili, i que va començar, de fet, aquest 18 de març, s'estendrà fins aquest 15 de maig. I per parlar de totes aquestes activitats que s'oferiran durant la tardor, parlem amb la Freya Day, que ja és comissària de l'exposició del projecte multidisciplinar de la Cultura Verda de Tarragona. Molt bona tarda i benvinguda a l'espai dels ODS, Freya. Freya, perdona. Sí, sí, que és el nom artístic de la Freya. Sí. I benvinguda siguis. Bona tarda, Eric. Doncs escolta, en primer lloc, no és el primer cop que feu la Cultura Verda, ja té un recorregut ja al projecte, però per aquells que no ho coneguin, què és Cultura Verda i tot aquest recorregut, aquest camí que heu fet? Bueno, té un recorregut que sembla que portem molt, però de fet vam encetar les activitats l'any passat, o sigui, no és tan llarg. El que passa és que hem fet molta cosa i ha sigut molt intens. Cultura Verda era un projecte que jo tenia al calaix des de feia molt de temps i coses de la vida pues, no feien cas o no va sortir. I suposo que ara les sensibilitats han començat a canviar de cara a les institucions, a la gent d'aquesta famosa, i bueno, llavors em van començar a fer una mica la casa amb aquest tema, no? I bé, és art contemporani i medi ambient. Vaig veure que hi havia moltes artistes que estaven treballant des del seu llenguatge propi amb la natura. I per la natura, o sigui, no com una font d'inspiració ja, sinó reflectint tot el tema, totes les preocupacions que tenim tots, no? O sigui, clar, l'art també té molt a dir en això. Sempre ha sigut el crisol social, no? De donar veu a les inquietuds i amb el medi ambient, evidentment, això estava passant. I estava passant aquí. Hi ha molta gent implicada que està treballant des de fa molts anys. I era una idea que tenia i un neguit, no?, que ens havíem d'agrupar d'alguna manera i mostrar-lo. Un projecte multidisciplinar, com diem. Aquest any, quines propostes teniu? Aquestes activitats a grans trets amb molts artistes del territori, quilòmetre zero, com ens agrada dir, i aquesta conscienciació ambiental, no?, a través de l'art i a través de les activitats lúdiques, també. Sí, ara des del 18 de març fins al 15 de maig està una exposició que es diu Ficis, al Mèdul, Centre d'Arts Contemporànies de Tarragona, que està ubicat a la Casa Canals. O sigui, fins al 15 de maig es pot visitar. Hem fet activitats paral·leles. Ara, ahir vam fer el visionat d'uns vídeos de videoart de dos companys que estan treballant també des de fa temps, el Sergi Quiñonero i Nani Blasco. I ara el que queda el 24 d'abril és un vermut electrònic amb companyia dels artistes que farem una visita guiada. Pot ser divertit, no? I després al maig sí que tenim altres activitats a la URB, al CRAI. Hi haurà una instal·lació de caire animalista, que és meva. I després el 17 de maig vindrà Òscar Guallavero, que és un dissenyador, i ens presentarà el seu llibre de disseny sostenible. 18, una taula rodona amb arquitectes sobre arquitectura sostenible. I el 19 de maig, que crec que aquest és una cirereta, portar aquesta persona a Tarragona, vindrà Rafael Doctor Roncero.
Ell és artista, és animalista, ell va fundar el Festival Capital Animal a la Casa Encendida de Madrid i, bueno, és una persona amb un llarg recorregut, no? Mm-hmm. Sí, això estarà molt bé. I tant, doncs llibre d'Eivoli, eh? Apuntem tots, tots els esdeveniments que s'han anomenat. Sí. I Freya, per què Physis? Per què heu escollit aquest títol, a què es deu i una mica el seu origen també del títol de Physis d'aquest any? Bueno, Physis té l'origen a la filosofia, no a Cou. la confrontació del Physis i el Nomos, no? El que és la natura i el creat per la natura i el que confrontat amb el Nomos, que és el creat per l'humà. No? Jo crec que era una bona manera de fer aquesta imitació que sempre han volgut fer, sempre dominar-la i mira com ens està sortint, no? Doncs crec que reflexava molt bé l'esperit de l'exposició col·lectiva. De fet, ho has introduït una miqueta, no? El teu àmbit també en el que treballes, en l'àmbit animalista de l'exposició que podràs fer i també sí. Treballes també en l'àmbit de la terra, no? També te'n centres una mica també en l'espai també del medi ambient i, a més, en aquesta disciplina també per intentar conscienciar també el tema del medi ambient, sobretot a través sí. de l'art. Sí, crec que és molt important. Encara que el lobbying del disseny gràfic, la il·lustració i l'animació, però bueno, jo crec que el llenguatge d'art contemporani dona... Bueno, puc utilitzar totes les eines, o sigui, no em quedo curta. O sigui que jo crec que és molt important a partir de la cultura contemporània, de l'art contemporani, fer molta pedagogia pel medi ambient, per entendre l'art contemporani, pel que està passant. Jo crec que és importantíssim. Aquesta jo crec que és la meva fita. Mm-hmm. Sí, i com és que ara hem tocat, d'una banda, medi ambient i d'altra, art contemporani. Amb dues coses, moltes vegades ens queden lluny o hi tenim una certa distància. Per què ens passa això com a ciutadans? És que jo crec que tenim un desarrelament amb la natura des de... Sempre l'hem volgut imitar o l'hem intentat, doncs, dominar. O sigui, i jo crec que aquesta és l'arrel de boig que ens ha tornat... que ens ha portat fins ara, no? I ara, ui, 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 que miedo, no? Ara ve el llop i ara ve de veritat. O sigui, no sé. Ara jo, per exemple, he vist que el... Ara això em trec de mare, no? Però he vist que han tret uns arbres al carrer Canyelles. I a mi això em sembla un desastre, per molt illa de Corsini que sigui, ningú respecta res, o sigui, és igual, val molt poc. La vida que no sigui humana val poc, la humana val poc, però les altres valen menys. I ja els vegetals ja, no sé, no? Jo crec que és una natura constreta, no? A la nostra mesura, no? I després veiem que la natura surt per la tangent i ens ve una ventada, una marejada i ja i ens destrossa, no? O sigui, és un antropocentrisme. Aquest és el mal. I som a temps de revertir-ho, això? És una pregunta que ens fem molt, concretament en aquest espai d'objectius de desenvolupament sostenible. És a dir, ha quedat demostrat que contra natura no s'hi pot anar, que li han fotut molta canya en aquest planeta i que ara ens les està tornant, sigui en forma de pandèmia, sigui en forma de ventada, com dèiem, o de llevantada que ens deixa sense platges a la Setmana Santa, o en fenòmens que cada cop són més extrems. Som a temps, és a dir, podem arribar a canviar de consciència. Després si aconseguirem frenar el canvi climàtic és una altra cosa, però almenys canviar de consciència. Granet a granet, no? Iniciatives com la nostra jo crec que fan una mica una aportació, són petites, però és que no sóc molt optimista, ho sento, no sóc molt optimista. I tampoc puc parlar si estem a temps, jo sóc artista, no... clar, jo puc fer el que està a la meva mà. Tots com a consumidors tenim molt de poder. Però més enllà, per exemple, ui, no utilitzaré aquest desodorant perquè té el gas aquest, no sé què. Val, com consumidors podem fer alguna cosa, però si després estan flatant vaixells, low cost, avions i tot això, per molt desodorant que t'utilitzis de
de l'Umbre, pues no, tampoc pots fer gaire cosa, no? El que sí que crec és que, bueno, la conscienciació i com a consumidor sí que tenim poder. I en aquest sentit, això, el que s'apropa a veure una mostra, a veure una exposició, la fa aquesta reflexió? Espero que sí. S'ha de fer molta pedagogia i jo crec que hi ha alguna peça que ha aixecat una mica de polseguera, que si això no és art, que és una presa de cabell i tot això, però s'ha de fer pedagogia en tot el medi ambient i amb les peces d'art contemporani, perquè en particular aquesta peça que ha aixecat una mica de polseguera i que era una presa de cabell, tot el treball que hi ha al darrere d'artista compromès pues, i que està explicat allà a l'exposició, jo crec que això s'ha de valorar. Clar, veus unes coses allà que semblen tal, pues dius, vale, i és el més fàcil, no? Jo crec que és està picant la pedra a poc, en tots els sentits, eh? Quina peça és aquesta, en concret? Home, és que ara m'he quedat amb les ganes. A mi m'ha agradat que s'hagi aixecat polseguera perquè així, pues, allò de que hablen mal, però que almenys hablen, no? És la intervenció de l'Albert Calvet a la capella de la Casa Canals. I l'Albert Calvet té una gran trajectòria. No és una persona que faci les coses allí ala. El coneixem, l'Albert Calvet. De fet, ara fa 15 dies, 15 dies o una... Divendres de la setmana passada inaugurava exposició també amb un col·laborador d'aquest programa, que és en Damià Amorós. Sí, sí. Per tant, ha provocat, o què és el que ha passat, que ha aixecat polseguera? Bueno, perquè ell treballa des de fa molts anys amb el tema dels sediments dels rius, denunciant que els pantans peixen sense sediments, llavors arriben al delta de l'Ebre, no arriben als sediments i després passa el que passa. Ui, això del trabucador, oi, oi. Clar, i tot el mercantilisme de l'aigua. Tota la seva obra està parlant d'això. Llavors, clar, arribes a la capella i et trobes uns cups, tal qual, amb bosses, amb sediments, o sigui, amb fang. Clar, bueno, però és que està explicat. No et pots posar així una presa de cabell. A veure, no cobrem perquè vinguin a veure-la, o sigui, jo llavors no sé on està la presa de cabell, però, bueno, muchos ofendiditos sempre, no?, per tot arreu. Déu-n'hi-do, però la tasca al final de l'art és trencar, no? És el que clar, per això jo estic contentíssima. Sí. Tasca dinamitzadora, Freya, i tasca també pedagògica, i sobretot, quina és la importància que li dones, sobretot que pugui acollir-ho al Mèdul, al centre de Casa Canals i sobretot la URB, que també les universitats han de fer aquesta tasca, no?, de pedagogia, ja és on es concentra també les reivindicacions també de trencar una mica amb tot i sobretot amb la consciència ambiental. Sí, contentíssima de que a Mèdul, amb Vicent Fibla al front, doncs s'hagi decidit apostar per cultura verda. De fet, vam començar quasi quan ell va començar, amb ell, a la tardor. Ja vam començar a programar alguna activitat allà i espero que sigui una llarga amistat. I la URB, doncs, sí, és un luxe també de poder intervenir. Això va ser una proposta que me la van fer a mi. I després ja vaig dir, val, i per què no? Ja doncs també podem fer més activitats, no? al marge de la meva intervenció, instal·lació. I hi ha previstos més actes, a part d'aquest cultura verda, de poder també plegar aquests artistes, no?, que coneguem a l'Albert Calvet, també hi ha molts més, Jordi Avelló, també els que apleguen aquest físic, de plegar-vos més, no només aquesta cultura verda, sinó també amb altres manifestacions, no?, per intentar doncs, conscienciar ambientalment que es necessiten moltes més propostes com aquesta, mitjançant l'art i mitjançant també les conferències o la pedagogia, doncs intentar conscienciar molt més la població. Si en teniu prevista alguna acció més durant tot aquest any, a part de la cultura verda? Ja per la tardor sí que ja tindrem més activitats a Mèdul, possiblement a un altre lloc, encara l'estem filant, i els artistes d'aquí de la col·lectiva Físis són uns, la majoria són els que vam començar a l'any passat amb ells, però tenim molts més, o sigui, no... De fet, és que està treballant molta gent en aquest aspecte i jo crec que això és superpositiu.
Doncs ens quedem amb aquesta proposta ara. Quan sigui el moment, ja ens centrarem en les que vindran, els projectaran i sobretot amb la voluntat d'una banda difondre l'art i de l'altra canviar consciències, que això també és molt important. Freya Day, gràcies per compartir avui amb nosaltres el carrer Major de les Ràdios de la Xarxa al Camp de Tarragona aquests minutets. A vosaltres. Gràcies. Que vagi molt bé.